Precisament la CUP de Granollers ha anunciat noves accions legals, en aquest cas contra el pla urbanístic del circuit, per aconseguir que es derogui el que tècnicament es coneix com el PDU del circuit. En una compareixença al Parlament han explicat que la jutgessa ha inadmès el recurs contenciós que la formació va presentar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el 2016. Una resolució que, segons Josep Maria Gontan, arriba després de 7 anys de paperassa, requeriments i el que ha qualificat de peritatges estranys que coincideixen al temps en el moment en què els pressupostos del PSC i Esquerra inclouen l'especificació que es vol aprovar el pla i fer la reparcel·lació urbanística l'any que ve. La jutgessa, segons Gontan, de manera insòlita, ha considerat que la CUP no és demandant vàlida i que la decisió de la denúncia no es va prendre en l'òrgan corresponent de la CUP. La formació està preparant noves mobilitzacions i aliances contra aquesta decisió judicial. L'anunci s'ha fet en companyia de la plataforma No ens vendreu la moto. Que la CUP està estudiant la viabilitat de presentar un recurs contra la sentència davant del Tribunal Suprem i també d'impugnar les possibles modificacions que es facin del PDU. La intenció de la CUP és recórrer totes les instàncies judicials possibles per tal d'aturar aquest macroprojecte, plantant-li cara a aquesta nova agressió al territori. Interpel·lem Esquerra Republicana, Comuns i el PSC a repensar la seva postura i posicionar-se també contra aquest macroprojecte altament agressiu pel territori.